L'alcalde de Campos, Guillem Ginart, vol aprovar els pressupostos municipals de 2010 abans de la moció de censura prevista pel 30 de desembre. Avui vespre s'ha de celebrar un ple on Unió Mallorquina, que governa en minoria, espera tirar endavant els comptes municipals. El pressupost que ha confeccionat l'equip de govern arriba als 14,7 milions d'euros, dels quals 2,8 es destinen a inversions. Ginart vol aprovar-lo abans d'acabar l'any perquè, en cas contrari, pensa que podrien perillar alguns ajuts. Els partits de l'oposició, Partit Popular i Campos pel Canvi, avui dematí encara no havien decidit el seu vot. Esperen saber fins a quin punt pot tenir conseqüències pel municipi no aprovar-los abans d'any nou. Per nosaltres no volem carregar-nos la responsabilitat d'arribar dia 30, que hi hagi la moció de censura, d'anar al transparti, sense haver provat com a mínim d'aprovar un pressupost que contemplen per ventura el major nivell d'inversió en tota la història de Campos.